Hola, soy Ana González. Mi marido Óscar tenía 37 años. Era un gran aficionado al ciclismo desde muy joven. Sus grandes pasiones eran sus hijos y el deporte. Una mañana me comunican que Óscar ha sido atropellado mientras circulaba con su bici por el arcén. Mi marido está muerto y el conductor que lo ha atropellado se ha dado la fuga. Los hechos son considerados falta y con la última reforma legal que se hizo en julio de 2015, el caso se archiva. Yo me quedo sin marido, mis hijos sin su padre, y 2 años y medio después sigo recurriendo para que este conductor sea juzgado. Con mi petición quiero conseguir llegar a cambiar esta ley, para que casos como el de Óscar no queden impunes. Únete a la campanya. Hola, veus, aquestes són les paraules de l'Anna González, una noia de la Seu d'Urgell que està lluitant perquè la mort del seu home es faci justícia. El marit de l'Anna, l'Òscar, va ser atropellat per un camió l'octubre de 2013 mentre feia ciclisme. El xòfer es va donar la fuga sense socórrer-lo. Va assegurar que no va veure res i que per aquest motiu va decidir no aturar-se, un argument que va ser validat per la jutgessa encarregada del cas, que amb la darrera reforma del Codi Penal va decidir arxivar la causa judicial i va deixar el xòfer en llibertat. És per aquest motiu que l'Anna ha endegat una campanya de recollida de signatures a través del web change.org per reclamar al govern espanyol un canvi en el Codi Penal, concretament en l'article 142, que fa referència a l'homicidi per imprudència, i també a l'article 195, que fa referència a l'omissió del deure de socors. Prop de 70.000 persones ja han signat la petició. Diversos ciclistes coneguts, com ara Alberto Contador, Alejandro Valverde o Joaquim Purito Rodríguez, ja s'han sumat a aquesta campanya a través d'un vídeo publicat a YouTube on exigeixen al govern una llei més justa per tal que els conductors responsables d'atropellaments siguin jutjats i rebin una condemna exemplar.